Pues escolta, pues no sé, pues faig una valoració estupendament positiva. Doncs faig coses així. No, està molt bé, això de venir a València està molt bé, trobar-me en el públic valencià i en la Rambleta, que és un espai, que és l'espai escènic, està molt bé. Sembla una cosa estranya, però és un teatre on tot el públic veu bé l'espectacle i hi ha hagut una gran rebuda. He parlat amb el públic i el públic estava dentro del partido total. Vull dir que molt content. Espero que no s'acabi aquí la nostra relació, aquesta esporàdica que tenim. Esperem poder venir amb l'altre espectacle, amb el 30-40, que hem escrit jo i Jorge Picó, que és un valencià de Russafa. O sigui que tenim coses en comú, a veure si durem.